Home, el segon. És la meva mare. L'heu d'ajudar. Tu quiet aquí. Que ma mare no va armada! Però per què no truqueu una ambulància? Calla! No veieu que necessita ajuda? Si no vols perdre tota l'estença ara mateix, digue'm on són les meves joies! Ja ho sé! Estic perdent la paciència. Tots s'han anat a la merda. Ma mare és morta. Max, amb qui parles? Lleó, digues sí o no. Encara ho tens o s'ha perdut? Perquè m'ho reclamen. Max, fes la teva. I oblida'm. Lleó, estaré al teu costat, passi el que passi. Max, només tindràs problemes. A veure, a mi m'agradaria saber qui era d'aquesta taula que va dubtar que la Berta estigués morta. Jo no la vaig encertar gens. Tu vas dir que no estaria morta, la Que no Berta. estaria morta, i sí, n'ha estat. Una s'equivoca a la vida, i tan sovint. Jo que la vaig veure i realment... Feia mal aspecte. Estava estupenda encara. Ho pots certificar, no? Ho pots certificar. A veure, la seqüència del Radovan, Déu-n'hi-do també, que et vagi passejant la navalla per aquí, no sé si... Sí, bueno, era una navalla de mentida. Ja, però el senyor fa por, eh? El senyor fa por. És estranger, aquest actor? No, és el Nico Baixas, és d'aquí. ho fa molt bé. Em sembla que ha voltat molt per tot arreu, però... Té coses a dansa, crec. A mi el que em meravella és l'amor que hi ha entre aquestes dues persones. Com ni la presó és capaç... Aquells ditets, ja en parlarem, tocant-se. perquè al començament és una cosa mòbil. i després amb els anys... la cosa refreda. Però la pregunta seria si un amor pot portar tantes proves com aquest. O sigui, tan enamorats s'han d'estar per aguantar tot això. Reivindiquem això. I aquestes... No, És que aquí hi ha dos casos i que es molt toquen la mà a la curiosos. presó, i és que m'agrada molt. Són sentimentals, perquè és que la relació entre la mare i el fill, també. Home, vas ter tu ets pare. Sí, bueno, aviam, d'entrada no és la mare que... És a dir, no és la mare carnal, i teòricament des de fa poc temps. Però, a més, és el primer acte d'amor que hi ha entre mare i fill bèstia. Home, és que jo crec que la Clara sap que si l'ajuda ara recupera el Max. O sigui, la Clara... Si no l'ajuda... Bueno, és que si no l'ajuda, és que clar, aquí també tenim un segon aspecte, eh? És a dir... Se'n va la Sí, cassola. se'n va la Els caixa. missatges, que no els podeu estar Jo no crec que la llegint, Clara, de tota manera, no crec que ho faci com buscant fa per una amor. redempció, una compensació. No ho fa a canvi de res. Però no ha estat a justament per l'altura. això perquè és està amor de madre, no? Perquè S'ha fa de les dir coses... que la Clara no ha estat a l'altura com a mare. No. Perquè realment, quan està tot tan perdut i tan malament, aleshores té càrrecs de consciència. Està molt bé el Max com a parella que la Clara com a mare. Perdoneu, la notícia aquesta setmana és que hi ha hagut una mort. És la primera mort del cor de la ciutat d'aquesta temporada, eh? La primera mort d'aquesta temporada. Des de la cinta l'any passat a final de temporada no es havia mort ningú. No, però morts n'hi ha hagut moltes. Sí. I diferents. Sí, per tant, aquest any, 8 mesos sense mort és un rècord al cor de la ciutat, Hem fet una eh? cosa. Trencar la mitjana. Han hagut molts morts al cor de la ciutat i nosaltres hem fet un recull de les 10 morts més violentes. Vinga, truculent. Totes juntes, aquí. Per culpa teva he perdut l'única cosa que m'importava en aquesta vida, l'única. Jo també he perdut el Max. I el Sergi. Però ell els hi passarà. I quan ja estigueu tots ben tranquil·lets, dinant el diumenge a casa, en família, el meu fill continuarà fugint. O podrint-se en una presó. També t'he perdut a tu. I això és l'única cosa que no em sap gens de greu. Encara l'hem volgut veure en vida. No, però jo la volia veure ja. No, que poder fer un recordatori.